IFEST és una iniciativa extraordinària. El que busca és generar una nova generació de joves que el dia de demà tinguin eines i tinguin capacitat per poder tirar endavant els seus projectes. Treure la innovació i l'emprenedoria, els joves que perdin la por a expressar el que ells pensen, les idees disruptives. Llença un repte, et diu a partir de què pensar una idea o un projecte emprenedor. Els mentors també ajuden a que s'animin, a que vegin que va en sèrio. Ens vam conèixer a la universitat i ja de primeres vam veure que els tres teníem uns objectius comuns, que era iniciar-nos en el món de l'emprenedoria. L'IFEST ho hem vist com el mitjà perfecte que encaixava amb el nostre perfil. És en actes com el d'avui on es pot visualitzar el talent i la capacitat d'emprendre i d'innovar que tenen els joves amb les solucions que aporten i amb el seu compromís amb la sostenibilitat i amb els projectes d'impacte. Des de Sant Joan de Déu estem com a representació de l'àrea de salut mental i aquest any ha estat la Unitat Funcional Integrada dels Trastorns Alimentaris involucrada. I vam veure com els joves estaven molt conscienciats i van trobar que el missatge justament de prevenció és precisament treballar més les emocions, la resiliència, l'autoestima, van donant el clau. L'IFEST és un exemple claríssim que el futur està a les mans dels joves. Jo crec que des de la Generalitat treballa molt bé el futur dels alumnes involucrant-los en casos reals. L'IFEST ens ha servit per escoltar la gent, tirar projectes endavant i per treballar en equip sobretot. Que us ensenya el camí a seguir per a resoldre els teus objectius. Des del Departament de Cultura ens interessa moltíssim que els joves identifiquin l'àmbit cultural com un camp per aplicar les seves idees innovadores, disruptives, i ens encanta que la cultura formi part de la tríada de temes que s'hi tracten. Com a directora general de formació professional crec que és absolutament imprescindible aquest tipus d'iniciatives tant per al professorat com per als propis estudiants. Fan un canvi maduratiu brutal. Comencen a fer les coses ben fetes, no fer-les només per aprovar una assignatura, sinó per realment ser emprenedors que volen canviar el món.